El dia d'avui simbolitza la finalització per vosaltres d'un procés formatiu. Aquesta graduació marca el final d'un recorregut d'estudis que us obre la porta a noves oportunitats com a professionals en el camp de la intervenció social. Aquest 25è acte de graduació adopta una singularitat que el diferencia d'anteriors graduacions. Marca un ric recorregut lligat a la formació de professionals vinculats a l'acció social i al compromís de cara a construir un món millor. Després de 4 anys compartint tantes estones, aquí estem, totes reunides. Celebrant que per fi ja podem intervenir i posar els dos peus en aquest món tan ampli i ple d'oportunitats i reptes. I amb el suport dels nostres professors, heu arribat al final d'una etapa amb la il·lusió de rebre el merescut títol per la feina ben feta i ben apresa. Un honor poder compartir amb vosaltres un dia tan important com és avui. És interessant que trobeu la vostra passió. No podia haver tingut millor companyia que la vostra. Segur que no serà l'última vegada que ens trobem, perquè ens veurem treballant colze a colze, als carrers, als despatxos, als hospitals, i quan ens tornem a veure, tindrem aquella mirada còmplice, perquè formem part de la mateixa generació. Gràcies per ser una altra família. Són la promoció amb més força. La feina de les professions socials és petita, sovint invisible i artesana. I precisament per això és molt poderosa.